El meu nom és Gemma Sellers, el nostre negoci és un grup d'empreses que se diu Grupo Pequeñín. Són empreses de diferents tipus, diferents sectors, i això avui en dia és una gran avantatge perquè quan hi ha crisi en un sector t'ajuda l'altra empresa i sobretot ara, per exemple, l'última crisi que encara la duguem arrastrant, han tingut ajuda d'una empresa a l'altra. És una gran avantatge per nosaltres. El nostre negoci comença en l'empresa Projecta i Sueca, que és una empresa del sector de la construcció. Se dedica a revestiments de monocapa, alxeps, i comença farà ara uns 17 anys. Després s'incorpora a l'empresa Pequeñín, que és molt jove, comença fa 9 anys i prou, i és un referent a nivell nacional. Tenim productes molt exclusius, treballem a nivell nacional en tots els llocs, i no parem de prosperar. Tots els dies innovem, avancem, és jove i tenim moltes ganes de treballar, menys mal. El meu negoci és molt divertit perquè la nostra empresa dona il·lusió, estem en totes les celebracions, sempre és alegria, innovem moltes coses, la gent està molt contenta, és bonic treballar en la gent directe, entonces és una empresa molt agraïda de treballar. La idea de Pequeñín va sorgir en una crida de telèfon. Ens tocaren, ens demanaren un castell per a un restaurant i nosaltres, que som així de decidits, anàrem, comprarem el castell i això va ser el nostre primer. A partir d'ahir no hem parat i avui en dia tenim més de 200 atraccions. Atraccions infantils, d'adults. A part, Pequeñín no sol és l'hinxable, Pequeñín és sonoritzacions, són espectacles, teatres. Pequeñín té una rama de turisme actiu, que estem registrats en turisme actiu i fem excursions de tot tipus, fem baixades, fem caiacs, senderisme, barranc, tirolines, rocòdrom. Entonces, abarquem tot el que siga el sector de l'oci. Les nostres empreses tenen que estar sempre a l'última, tecnologies les utilitzem totes, l'Instagram, el Facebook, el TikTok, internet. Nosaltres tenim que estar sempre innovant, avançant, tenim que desmarcar-nos de la competència, entonces tots els dies tenim que fer alguna cosa nou. Pequeñín li aporta a Sueca, jo crec que li aporta frescura, innovació, ganes, moltes ganes. Li aporta alegria. Sempre estem en tots els esdeveniments, entonces jo crec que a Sueca li aporta això, frescura. Si algú és nou emprendedor és perquè té alguna idea, té ganes de ficar-la en marxa. Entonces, un consell, que no pare, que tinga molta paciència, perquè per el camí hi ha molts imprevistos, però si realment fas el que t'agrada, al final tot ix bé. L'associació Arrima't jo crec que és necessària. Una associació és un vincul entre establiments públics i les empreses. Sempre hi ha algú que tenga que manejar-se. Quan són molts necessites algú que t'ajude. I en aquest cas Arrima't està en Sueca ajudant, col·labora, se maneja prou per ser una associació de poble i nosaltres estem contents en poder pertenèixer a ella.